Vaig tocar-me i palpació vaig notar que tenia un bulto, no? I vaig anar al metge. I jo vaig començar a notar a principis del 2015 unes fiblades a l'aixella. Al principi no li donava importància, però bueno, anava passant el temps i cada vegada eren més agudes, més fortes. Em va fer el tractament, la biòpsia. Llavors ja de seguida va sortir que tenia. I llavors doncs, vaig voler que m'operessin aquí al clínic. I en aquesta ecografia ja van veure que, bueno, que no anava bé, que alguna cosa no anava bé, i em van enviar aquí al clínic per fer un escàner. Va ser com una bufetada, o sigui, va ser un no pot ser, a mi això no m'està passant, o sigui, no m'ho podia creure. Era una mica pues, un xoc, realment. Fins que comences al teu voltant, també la família, pues, comences a veure pues, el que t'importa és quin tractament es podrà fer, no? Si hi ha solució, però realment no ets conscient, no? del problema que tens. Me va saber greu pels meus fills. El meu fill, és que m'ho van dir el mateix dia que era el cumpleaños del meu fill. Això no oblidarà el meu fill mai a la vida. Li vaig donar un cumpleaños, però li vaig dir no passa res. Jo t'ho puc explicar, el teu pare no et va poder explicar la seva mort i jo sí que te la puc explicar, no? Primer em van donar la quimio abans d'intervenir-me per treure el tumor. I després per veure si es podia reduir el tumor de mida. I ja cap al final del tractament, que va ser durant 6 mesos, pues es va veure que s'havia reduït, ¿vale? però no s'havia reduït de la manera que igual era la més òptima. I s'havia disgregat o fet en diverses parts. Per tant, amb l'equip mèdic van considerar que m'havien d'operar, que m'havien de treure el pit i després que faria la ràdio. Faria ràdio. I després de la ràdio he fet tractament hormonal i continuo ara mateix amb el tractament hormonal durant 5 anys. Primer vaig començar amb la quimio perquè s'havia de reduir el tumor. Era un tumor petit, però em van dir que el més important era reduir-ho. Llavors vaig fer 4 sessions espaiades en 3 setmanes. En total m'han donat 60 de ràdio, perquè m'han hagut de donar el sacro, a la cadera que el tinc als ossos, el sacro i l'esternón, i bueno, de momento. I ara estic en tractaments, aviam quin tractament m'anirà bé. Porto una vida normal, vaig a treballar, faig activitats de temps lliure, vull dir que quedo amb els amics, faig una vida normal. Per millorar molt, per valorar molt, per veure el món molt diferent i veure que la gent no valora el món i poder ajudar totes les persones que pugui. Sobretot que pensi en positiu, que és el més important. Ja sé que la primera notícia és molt negativa, però després t'enfonses, però després és com que surts una mica, no? Doncs no, he de lluitar, és que és el que tinc, és que he de lluitar. I sobretot que sigui positiu, que pensi en positiu, és molt important. I que confiïs molt en els metges, en les infermeres, perquè t'ajuden molt. Penses que no, que a vegades entres en un món desconegut, que no saps què passarà, però en tot el procés et van ajudant molt, es van preocupant per tu. El primer que ha de ser és forta i la segona tindrà molta fe i valorar la vida, perquè això és molt important. Jo crec que tens molt, molt, molt a guanyar, més que els medicaments, que tu siguis positiu. Li recomanaria que es deixés portar amb les recomanacions que li fa l'equip mèdic, ¿vale? Que realment li donaran molt recolzament, que pregunti molt, que pregunti tot el que cregui que tingui dubtes o en què li poden ajudar, ¿vale? I sobretot pues, això, que es deixi estimar una mica per tothom, en realitat.